El passat 1 d'abril es va fer efectiva la reversió del Departament de Salut de la Ribera al CIRA a la Sanitat Pública de la Comunitat Valenciana. Avui ens acompanya Salvador Llopis, ell és el director d'infermeria d'este Departament de Salut. Ha desenvolupat la seva carrera professional en uh, diferents departaments de salut com Sativa Ontinyent, Peset i el Departament de Salut de Gandia com a director d'infermeria en diferents etapes i també ha sigut comissionat de sanitat per a l'Hospital de la Ribera durant l'últim any. Per últim, també ha treballat com a infermer a l'atenció primària. Moltíssimes gràcies per atendre'ns, Salvador. Gràcies a vosaltres. M'agradaria començar per una pregunta bàsica. Com afronta aquesta nova etapa? Bé, doncs, realment, per a mi, és un, un doble repte. No? Eh, com sabeu, he estat els últims sis mesos abans de la, de la reversió Eh, com a comissionat, el qual m'ha permès tindre una visió molt més globalitzada de, de què era, quina era l'organització, quins eren els recursos, com estava la infermeria d'ací de i després pues, bueno, el doble repte de, amb totes aquests aspectes deficients que he pogut veure, també alguns positius, però sobretot els deficients, pues ara un poc tractar-los com a director d'infermeria, que per a, ja per a mi és un repte que, bueno, després del bagatge que jo he tingut com a director, mai m'havia trobat en una situació com aquesta i la veritat és que tinc verdadera il·lusió en, en veure si podem intentar portar aquest hospital als nivells eh, d'estandardització de la resta d'hospitals semblants en, en la gestió pública. Per tant, quines serien les línies de treball que aneu a seguir? Nosaltres teníem una idea ja preconcebuda arrel de les dades que l'empresa que gestionava abans l'hospital ens donava. Eh, però que eren dades molt eh, sesgades o equivocades. Llavors no? bueno, ja partien d'una idea, ja partien d'uns càlculs sobretot de dimensionament de, de la plantilla en general, però sobretot de la plantilla d'enfermeria. I el primer que vèiem era que ja existia un gran dèficit comparant-nos, sempre ens hem comparat en l'Hospital P7 i en el General de Castelló, que són hospitals semblants, de característiques semblants, bueno, pues, respecte a d'estos, ja teníem uns un, un ràtios de personal molt, molt, molt inferiors. No, no, no? Però és que quan hem arribat, ens hem trobat i hem vist la realitat, era que les característiques de, eh, laborals del propi conveni dels treballadors que ens hem subrogat eh, fan pues, doncs, que encara hi hagi un dèficit eh, molt més eh, incrementat. Això ha tingut que trastocar un poc la idea en l'aspecte enfermer, de llançar una projecció enfermera eh, a nivell professional que, que fora competitiva, és a dir, així ja hi havia un determinat nivell, però pensàvem que podíem incrementar o ser sigui, l'hospital model, hem renunciat a això en una primera fase i el que ens estem dedicant és a identificar les necessitats d'enfermeres eh, en les determinats eh, especialitats que hi ha, sobretot serveis eh, especials, intensius, eh, urgències i algunes unitats d'hospitalització de, i després en eh, buscar un increment que pugui satisfer aquesta identificació de necessitats. Això va ser, i en primària també, estem parlant ara d'hospitalització, però en primària el mateix. Estem parlant de que hi 303 persones que la Consellera de Sanitat va anunciar que es contractarien al llarg de 2018 a aquest Departament de Salut, que hi hauria la possibilitat de que augmentaren aquestes contractacions. Estem completament segurs de que, bueno, almenys així en els estudis que estem fent anem a sol·licitar-ho a la Conselleria les 300 persones i tal són 300 professionals de, de distint àmbit. Hi ha metges, hi ha infermeres i tant. Concretament en infermeres aproximadament serien unes 150 infermeres, l'increment, 150-160, i hem vist que entre l'atenció primària i l'atenció especialitzada se m'ho va quedar molt per baix, molt per baix. Entonces ja estem fent, ja dic, en aquest dimensionament que estem fent en aquest moment d'identificació dels buits, Pos una projecció ja per a poder transportar a la conselleria un increment econòmic per a poder contratar a més enfermeres, sobretot. I de cara a la ciutadania ha canviat l'atenció que es presta als ciutadans, l'assistència que presten els enfermers. si parlem en, en termes enfermers, poc ha canviat la cosa, perquè així se treballava i se treballava bé. No, això no era... vale? I això ja que posar-ho damunt de la taula. sobretot el, els professionals de l'enfermeria són personals molt qualificats. Eh, és de veres que, com he dit abans, el... I els ràtios no permetien que el treball eh, tinguera una, una visió qualitativa per part de l'usuari. Vale. Jo no crec que en un mes s'hagin canviat aquesta percepció per part de l'usuari. Entre altres coses, perquè tampoc hem tingut l'oportunitat encara de dotar en, en, esta, en esta ampliació de plantilla que teníem prevista, estem gota a gota intentant tapar algú forat i ja pues, doncs, calculem que a partir del mes que ve ja podrem entrar a eh, dimensionar eh, la resta de plantilla que n'hi ha. En, en, I entonces, és on se podrà veure? Jo estime que probablement en el, a final del primer semestre algun canvi se veurà. Deixem ara de banda el tema de la reversió, anem a parlar d'humanització, perquè és un tema del que s'està parlant moltíssim últimament. Què ens ha passat per a tornar a, pas, a parlar d'humanització? La superespecialització fa que se deshumanitzi, no se veu d'una manera integral. Tu ja saps que el personal fem precisament, les nostres teories són el, el vore a les persones d'una manera integral i així intentem abordar-ho. Però, en un hospital és molt, molt difícil perquè estàs un poc somès no, a aquesta superespecialització. Inclús les mateixes enfermeres pues, doncs, se van especialitzant en determinades coses i no miren altres. En aquest hospital en concret, el que sí que hem vist és que n'hi ha un, un, agravi en aquest sentit. Este és un aspecte que per a nosaltres és primordial. No sols com a enfermers, sinó com a equip directiu. L'equip directiu, de fet, en, anem a, a constituir ja un comitè de qualitat multidisciplinar, on l'Efermeria té un paper preponderant per a eh, no sols veure quin, quin és l'aspecte la, la, qualitatiu, sinó el tema de la humanització dintre del, de l'hospital i en el departament, en totes les zones bàsiques. La seguretat del pacient és una de les línies que es marca conselleria per a medir la qualitat assistencial. Eh, quines seran les línies de treball en aquest sentit, en este Departament de Salut, parlant d'infermeria? Bueno, el tema de la seguretat en el pacient també, com saps, en la resta d'hospitals de gestió pública s'arrepleguen els indicadors eh, d'infermeria, indicadors de gestió i tal. I bé, és una cosa que s'està treballant, així s'estava treballant també eh, en certa manera tampoc he tingut massa temps encara en veure quins són els resultats que n'hi han fins ara. Però sí que en la infermera responsable d'aquest tema ja ha tingut diverses reunions i eh, li he proposat que estudi eh, per a més que veig també per ahir quin és el, el panorama en quant a seguretat en el pacient a fi d'aplicar així doncs, els estàndards que puguen haver en altres hospitals. I respecte a l'atenció primària, es va implementar este àrea de salut, les infermeres en atenció primària i també les unitats eh que connecten, per exemple, hospitalària i atenció primària. Assí, en este departament lo que havia estarà per el propi modelo era que la primària pràcticament estava abandonada. en el sentit era una barrera per a eh manera era una pata més de l'atenció la especialitzada. I nosaltres, en aquest aspecte, el que sí que anem a fer és donar-li la volta al calcetí en l'atenció primària. I anem a reestructurar l'atenció primària de dues maneres. La consulta d'enfermera és una consulta que està obsoleta en els termes en què està avui. A mi només he vist de res que una enfermera pugui estar eh, identificant eh, la prevalència de diabetes i tal. Això ho té que fer, té que fer. Però té que fer atenció comunitària. Té que fer eh, visites domiciliaris en el sentit de, de determinats pacients que no tindrien per què vindre a l'hospital i que podrien ser atesos. De tot l'aspecte de la cronificació més una reorientació de la consulta d'infermera, això ho han de fer. I, sobretot, l'aspecte de la unitat d'hospitalització domiciliària que ara estava dissenyada per a ser una porta d'eixida de marals a la primària, pues que siga un element, una ferramenta més d'ajuda a l'atenció primària. Per tant, eh, entenc dues coses. O sigui, que la infermera en primària té un paper preponderant, molt més jo crec que realment és el paper, diguem, eh, fonamental en el en la i segon que hem de eh, reunir tots els aspectes i instruments que tenim a prop i tratar de canviar el nostre contingut, ja dic, en, en, en la pròpia consulta d'enfermera. Llavors, està l'atenció eh, comunitària, ahir està l'atenció al crònic en sa casa, ahir està el, la vigilància dels hàbits, tots aquests aspectes que ara no és que no se fera, però se fera d'una manera deficient. La investigació és una de les àrees de la infermeria. Es va potenciar des d'aquest Departament de Salut, des de la seva gestió com a director d'infermeria. Bé, bueno, jo sóc dels que pense que qualsevol professional que no investiga pues no es pot considerar un professional. Avui dia no podem estar eh, pues en les rutines i tal. Tots tenien que tenir una vocació d'investigadora. Les de, de veres que els temps, els horaris de treball i tal fan molt impossible el que moltes enfermeres investiguen. I si s'ha investigat ha, ha sigut investigació no inherent a la enfermeria, sinó a la investigació que podria ser més bé clínica i tal, o de suport. Jo me vaig a centrar primer en potenciar la investigació. Si és precís, eh, mirarem a veure de quina manera eh, la infermera que puga investigar tinga temps per a fer-ho, no tinga que compaginar el seu horari de treball i després fos tindre que investigar en sa casa, si investiga així, i sobretot obrir diverses línies d'investigació infermera, exclusivament. I a partir d'ahí, en ixa declaració d'entitat investigadora, se mos valorarà millor, perquè avui en dia, doncs, un poc també, sempre mos queixen les enfermeres de dir que no se mos valora socialment i tal, quan realment... O sea, sigui, en, en la distància curta, que és quan estàs davant d'un pacient i tal, se valora moltíssim, però en la distància llarga, sobretot el periodisme i, i tal, doncs, bueno, posen un, un, un enllunyament no? d'ixa imatge social que jo crec que hauria de tenir l'enfermera de les mateixes característiques que altres professions. Com hem dit en la presentació, vostè ha sigut gestor en diversos departaments, gestor d'infermeria. Des de la pròpia professió es reivindica que les infermeres eh, siguin gestores, però fins i tot a un nivell superior, per exemple, el de la política. Quina és, quina és la seva opinió al respecte? Les infermeres avui en dia necessiten, deuen o deuria d'estar eh, d'alguna manera que en, les, en les entitats on se decideixen les coses que poden ser les conselleries i tal, hi haguera eh, una representació enfermera. No com a aspecte corporatiu, sinó, està clar, si, si un director general eh, té una sèrie d'assessors que tots són metges, pues allí se li va a parlar de... Jo entenc que el tema està així i que probablement això siga un poc el eh, que li puga estar eh, diguem, ocupant més temps al, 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 al director general. Però eh, treballem, si, si treballem este model d'ací, d'un hospital, on l'equip directiu, un director metge i un director en família treballant, li estem oferint a un gerent aspectes Eh, complementaris des dos, 2, bueno, pues això és el que se devia de traslladar allí. És a dir, qualsevol enfermera eh, pot ser directora en general ja no és una qüestió personal, és eh, a entenc que qualsevol enfermer hauria de tenir també aquests nivells, aquest tipus d'umbral, aquests reptes. I això és una feina, primer, de les pròpies enfermeres, de reivindicació. Segon, dels col·legis professionals i, i de les societats. Vale? I sobretot, del tema polític. És a dir, els polítics eh, deuen de pensar que les infermeres ja no és la imatge que se té. Molt bé, Salvador Llopis, director d'infermeria del Departament de Salut de La Ribera, en el Cira. Moltíssimes gràcies per atendre a CECOGA Televisió. Moltes gràcies a vosaltres.